En capítols anteriors... El rellotge ens ha portat a l'any 1137. Això vol dir que en aquest any va succeir algun fet important. Berta, tu que eres el temps de la colla, te'n recordes què va passar? Em sembla que és l'any de la Unió d'Aragó i Catalunya. Estic ben tip de tantes trifulgues. Me'n torno al monestir. Això de fer rei no m'agrada. I com ho farem sense rei? Estarem perduts. El rei de Castella està preparant l'ocasió per fer-se l'amo senyor de les nostres terres. No patiu, ho tinc tot controlat. Serà reina la meva filla per Onella. No perdem el temps, anem per feina. On està la meva promesa? Un moment, que la crido. Fieta meva, vine, mira qui ha arribat de Barcelona. Que em cridàveu, pare? Sí, vine. Apa, des d'aquest precís moment ja sou marit i muller. Ah! Llupi, ja puc tornar a ser monjo prior d'un monestir. Què faràs de la xica Núria? La duré cap a Barcelona, al meu palau, per fer més grans Catalunya i Aragó. I que és curiós aquest matrimoni? Penseu que la nena només tenia 7 anys, quan la van prometre amb Ramon Berenguer, que en tenia 25. Fos com fos que la unió fa la força, la veritat és que des d'aquells anys Catalunya i Aragó es van anar fent cada vegada més poderosos i van poder avançar molt en la reconquesta de la Catalunya nova. Però el nostre gran rei, el que va formar els països catalans, va ser Jaume I. Era fill de Pere el Catòlic i Maria de Montpellier, i els nobles catalans el van nomenar rei quan només tenia 9 anys. Quan va ser gran, va dirigir la reconquesta de Mallorca, València, Alacant i Múrcia. Per això l'anomenen Jaume I, el conqueridor. Jo vaig a veure'l. No ho sé, vaig a veure-ho. Nois, un exèrcit que clama el seu rei. A veure... Visca! Si som soldats, tal que ens amaguem. Les guerres no m'agraden. Sí, tens raó. No tingueu por, no ens poden veure. Però com a mínim sortim del mig del pas si no volem que ens atropellin. Sí, au, aparteu-vos i escoltem. Visca el nostre rei! Visca Jaume I! Ja n'estic ben tip dels sarraïns que volten pel Mediterrani i tenen com a refugi Mallorca. És veritat, els vaixells dels nostres mercaders sempre són atacats per aquells pirates. Si continuem així no podrem comerciar i el nostre vell se n'anirà en orris. Senyor, crec que hauríem de conquerir les terres. Apa, doncs, anem per feina. Tu, cronista, què has apuntat? Avui, 5 de setembre de l'any 1229, des de Salou, el rei Jaume va sortir a conquerir Mallorca.
Teniu preparats els vaixells? Tot està a punt a esperar les vostres ordres. Au, doncs, anem al meu vaixell. Quin soroll d'espases, quin brillar d'argent. El rei, mil veus criden al vent, amb la cara encesa sota el casc lluent, cavalca en Jaume vell i somrient. Hem guanyat! Sí, les illes ja són nostres. Visca el nostre rei Jaume I! Visca! Gràcies. Tu, cronista, apunta. Jo, Jaume I, mano i ordeno que aquestes illes siguin repoblades per gent de Rosselló i de l'Empordà, que m'han ajudat a guanyar. Molt ben fet! Visca el nostre rei! Visca! Senyor, ja que tenim els serrells espantats i tots estem tan engrescats, per què no ens fem fora de València? És una bona idea. Anem per feina. Tornem a Barcelona a preparar-nos. Quin soroll d'espases, quin brillar d'argent. El rei, mil veus criden al vent, amb la cara encesa sota el casc lluent, cavalca en Jaume vell i somrient. De petit que sap defensar-se sol, és el més valent i és amorós. Àliga reial que es llença i emprèn el vol, és alt i sapat i té el cabell ros. El 5 de setembre de l'any 1229, a Salou, els vaixells del rei en Jaume es feien a la mar i els moros de Mallorca foren vençuts i l'illa fou conquerida i poblada per gent de l'Empordà. Quin soroll d'espases, quin brillar d'argent. El rei, mil veus criden al vent, amb la cara encesa sota el casc lluent, cavalca en Jaume vell i somrient. El va portar al món Maria de Montpeller, al combat son pare cau vençut. Pobre rei infant, n'és orfe i n'és presoner, però de gran ha pres l'espasa i l'escut. El 8 de setembre de l'any 1238, els soldats del rei en Jaume van entrar a la ciutat de València i van hissar la bandera catalana i el rei va besar la terra i la va poblar amb gent de Lleida i de l'Urgell. Quin soroll d'espases, quin brillar d'argent. El rei, mil veus criden al vent, amb la cara encesa sota el casc lluent, cavalca en Jaume vell i somrient. Té una història que ha fet
una història